La frontera del segle XXI és el glicogen, és a dir, entendre les bases moleculars de la memòria, del coneixement, dels sentiments, entendre com funciona la ment, cervell i ment. El glicogen, que per la major part de les cèl·lules és un producte excel·lent, és com tenir una reserva d'aliments, a les neurones no els hi fa cap mena de bé. Les neurones són cèl·lules que tenen uns servidors, tenen unes altres cèl·lules que les ajuden, que les cuiden, que en el cervell acumulen la glucosa en forma de glicogen i que aquest glicogen després el faran servir per alimentar les neurones quan hi hagi necessitats especials. Són les neurones absolutament incapaces de fer glicogen. Els llibres fins aleshores deien que les neurones no acumulaven glicogen. Nosaltres vam començar a estudiar les neurones en cultiu i vam veure que efectivament, en contra del que s'opinava, sí que tenen la maquinària per sintetitzar glicogen. El que passa és que en condicions normals aquesta maquinària la tenen completament inactivada. L'excés de glicogen, que en altres cèl·lules és fantàstic, a les neurones els hi produeix la mort. Que es un suicidio, de hecho. Las células se les induce a suicidarse cuando están siendo un problema para la comunidad. Y los característicos hacen esta cosa. El núcleo se colapsa y la célula se muere, pero se muere con una dignidad. És curiós que les neurones tinguin l'enzim per fer glicogen, però que a la vegada s'hagin molestat en desenvolupar tota una sèrie de mecanismes que fan que aquest enzim no pugui treballar. Pot ser que les neurones hagin de fer una petita quantitat de glicogen i que això sigui un procés excepcional i limitat en el temps i que Malina i la Forina estiguin allí controlant precisament que aquest procés no sigui un procés extès i que perduri. Pensem que aquest procés que està absolutament descontrolat i embogit en la malaltia de la fora pot ser com l'extrem d'un tipus de neurodegeneració fins ara no estudiada. Tot i que aquesta investigació va començar com un estudi d'una malaltia molt concreta, d'una malaltia rara, la malaltia de la fora, el que hem trobat i hem descobert és un nou mecanisme de regulació del metabolisme del glicogen i un nou concepte que no es sospitava. I demostra com amb investigació, com amb ciència, quan un comença un projecte nou, pot acabar trobant coses molt inesperades i que el portin a conclusions que van molt més enllà dels objectius que s'havia plantejat en el seu primer moment.